Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Que bé colora. Clara, jo hauria dit que això d'olora no es pot dir. Què? Què dius? Que em sembla que t'he enxampat. No sé de què em parles. Vinga, va, almenys reconeixeu. D'acord, se m'ha escapat. És que fa una olor que em fa perdre el cap. Bé, però que bé colora no es pot dir, no? No, no es pot. I fas molt ben fet de dir-m'ho. El verb olorar ha de tenir sempre algú que el faci, és a dir, algú que inspiri pel nas per captar les essències. Olora això, ja veuràs que bé. Mare meva, quina catipent! Això ni olora ni fa bon olor. Efectivament, no olora, perquè els que olorem som nosaltres. És clar, si no té nas, no pot olorar res. Pots veure-ho així, si vols. En aquests casos, hem de dir... fer olor. I pots estar segur que aquest perfum fa una olor excel·lent. El que passa és que tu no saps apreciar-la. Ai, jo el que aprecio és la teva bellesa. Amb perfum o sense? Escolta, no ho diràs a ningú, oi, que he dit olora? Mira, no ho sé. Deixa-m'ho pensar. Què em donaràs, a canvi? Olorem un objecte quan en percebem l'olor. No podem dir que aquest objecte olora, sinó que fa olor.